Us heu convocat per fer una roda de premsa i parlar d'energia, de centrals hidroelèctriques, de sobirania energètica i de la proposta que té la CUP al respecte. Per fer-ho, no només parlarem des del grup parlamentari, sinó que avui tenim l'Arnau Bosch, que és regidor de la CUP a Sant Quirze de Besora, a l'Arnau Piqué, que és membre de la plataforma per recuperar l'energia, i a la Irene González, que és membre de la xarxa per la sobirania energètica. Comencem. Sí, eh? Bé, moltes gràcies. Primerament, ens adrecem a vosaltres perquè des del municipalisme de la CUP, personalment des de Sant Quirze de Besora i de forma especialment intensa els companys de la Vall Fosca, ja fa uns quants anys que estem investigant i denunciant públicament les enormes irregularitats que envolten el negoci multimilionari que suposa l'explotació privada de les hidroelèctriques. Però per parlar d'aquest tema, primerament cal diferenciar els dos tipus de centrals que tenim al nostre país. En primer lloc, existeixen les grans centrals hidroelèctriques, construïdes a mitjans del segle XX per generar grans quantitats d'energia per abastar, entre d'altres, les grans ciutats del país. I en segon lloc, existeixen una gran multitud de mitjanes i petites centrals disseminades al llarg de les conques fluvials del país, construïdes a finals del segle XIX i principis del segle XX per permetre la industrialització. Actualment, la gran majoria d'aquestes fàbriques que acompanyen la central es troben en estat ruïnós, per canvi que la central hidroelèctrica continua a ple rendiment sense repercutir de cap manera al territori on pertanyen. Per tant, aquestes centrals, segons la data de construcció, s'exploten la immensa majoria en mans privades gràcies a unes concessions que segons la llei no haurien d'accedir mai als 75 anys de duració. Ens trobem, doncs, que segons l'acte de finalització de les obres i l'autorització d'explotació, moltes d'aquestes centrals accedeixen al termini establert, amb la complicitat de les institucions que s'haurien d'encarregar del seu compliment. És per això que després de tants anys explotant-se de forma privada, s'ha creat un deute històric que ens obliga a exigir que aquestes concessions siguin gestionades públicament, perquè sigui la ciutadania qui es beneficiï de forma directa de l'explotació dels seus recursos naturals, perquè siguin els organismes públics qui vetllin pel compliment de les normatives mediambientals, tan ignorades en les empreses privades i tan necessàries per garantir la subsistència dels ecosistemes dels nostres rius. Cal recordar que un cop revertides les concessions, l'empresa explotadora ha de cedir a l'organisme competent el 100% de les infraestructures i instal·lacions en bon estat de funcionament i de forma gratuïta. És per això que des del municipalisme de la CUP creiem que, en el cas de les centrals mitjanes i petites, la millor manera d'assumir aquestes responsabilitats és a través de la municipalització, mitjançant un encàrrec de gestió. El que comento consisteix que, un cop l'organisme públic competent es fa càrrec de la central, aquest cedeix la gestió a un altre organisme 100% públic, com pot ser un ajuntament. I per aquest fet, l'any 2024, a Sant Quirze de Besora, poble d'on soc regidor, revertirà la central hidroelèctrica de Can Trinxet i sentarà un precedent. I per això, des de l'Ajuntament, s'han dut a terme converses amb l'Agència Catalana de l'Aigua per encarar aquesta fase. Malauradament, ens hem trobat que la intenció de l'ACA no va per aquest camí i ens conviden a participar de nou en un concurs públic contra les grans elèctriques que l'únic que propiciarà serà la reprivatització, cosa que no volem ni podem permetre. Finalment, per articular aquesta tasca d'exigir la reversió de les centrals caducades i per garantir-ne la gestió pública, des de la CUP hem cregut oportú adherir-nos i començar a treballar des de ja en la plataforma per recuperar l'energia. Seguidament, segueixo la paraula al company Arnau Piqué com a representant d'aquesta plataforma. Merci.
Bon dia, moltes gràcies. La que és la plataforma Recuperar l'Energia ens hem constituït recentment. Actualment tenim aproximadament unes 200 adhesions, ara mateix. A nivell d'organitzacions polítiques podríem destacar tant des de l'ESCUP, la presidència de l'Associació de Municipis per l'Energia Pública o Comunistes de Catalunya, a nivell d'ONGs, Enginyeria Sense Fronteres, ATAC i una forta presència del moviment ecologista, des dels Fridays for Future, a l'Ecologistes de Catalunya, la plataforma en defensa de l'Ebre o la xarxa per la sobirania energètica. La plataforma volem denunciar una sèrie de fets. Primerament, la connivència de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro i l'Associació Catalana de l'Aigua amb aquests fraus que hem detectat de pròrrogues a concessions que ja estaven caducades. Seguit, com ja ha explicat l'Arnau Bosch, també volem denunciar com des de l'ACA s'està fomentant una gestió privada d'aquestes centrals hidroelèctriques. Per tal d'això, nosaltres com a plataforma exigim, primerament, que es faci un estudi exhaustiu del registre d'aigües i que es detectin tots els casos de frau que hem anat podent detectar al llarg de la geografia catalana. Que aquests casos que es detectin passin immediatament a revertir-se les competències a les administracions competents i que es depurin les responsabilitats. Segon, volem prioritzar la gestió pública i democràtica com a aspecte fonamental per la gestió d'aquestes centrals hidroelèctriques, també com a únic garant de que puguin revertir en el territori i com a únic garant per complir les normatives mediambientals. Finalment, en aquells casos en què trobem que les centrals hidroelèctriques s'hagin prorrogat de manera il·legal, que tots els beneficis que hagin aconseguit durant el llarg d'aquests anys siguin revertits a l'erari públic. Per tal d'això, el que és la plataforma, més enllà de la denúncia i la mobilització, com estem fent avui en dia, emprendrem accions legals, tant administratives com per poder facilitar aquesta gestió pública de les centrals hidroelèctriques, com fins i tot accions penals en el cas de que detectem accions de frau. Moltes gràcies. Ara enganxa això. Vale. Bon dia, moltes gràcies. Ens trobem ara davant d'un moment molt clau en la definició del model energètic de Catalunya, un moment generat per la necessitat de mitigar el canvi climàtic i d'un model energètic amb menys impacte mediambiental, però també davant el deure que s'enfronta l'actual govern de generar una transició energètica que retorni l'energia en mans de la ciutadania, que democratitzi el model energètic i que l'energia pugui esdevenir, per fi, un servei públic. És per això que des de la xarxa per la sobirania energètica no només ens hem adherit a la plataforma per recuperar energia, sinó que hi posarem totes les nostres forces perquè creiem que és un pas més i una palanca molt important per avançar cap a una transició energètica sota els principis que creiem irrenunciables, que són garantia de subministraments bàsics, gestió pública i ciutadana de les estructures i infraestructures energètiques, autosuficiència, eliminar els impactes socials i ambientals de l'actual model i eliminar l'acaparament energètic que vivim actualment amb les agressions directes i indirectes al territori. Perquè aquest camí sigui possible, és imprescindible recuperar el control de les centrals hidroelèctriques que avui en dia ja hi ha al territori català. És una potència instal·lada que ja fa servei i que només reverteix en unes poques mans, quan en realitat són infraestructures que ja estan sobradament amortitzades i que podien revertir en els territoris i a la ciutadania en general. D'altra banda, sabem, no?, que les hidroelèctriques de bombeig ens permeten també internalitzar molts impactes perquè ja que tenen un gran potencial d'emmagatzematge i de gestió de la demanda, que és el que demanda actualment també aquesta transició energètica. I això, reiterem, ha d'estar en mans públiques i de la ciutadania. Avui en dia hi ha un debat energètic molt fort al territori, no?, perquè hi ha com una allau de projectes d'instal·lació de renovables on manca absolutament la planificació, on hi ha molts impactes ambientals i socials que no s'estan mitigant i que obeeixen a un criteri exclusiu de retorn econòmic de les empreses que els presenten. Aquestes empreses també estan optant a milers de milions d'euros de fons públics per mantenir la seva hegemonia al mercat.
aquestes empreses també estan darrere de molts dels aprofitaments hidroelèctrics que hi ha avui en dia a Catalunya, on hem detectat, com deien les companyes, irregularitats diverses, gestions opaques i concessions esteses basats en criteris més que dubtosos o fins i tot concessions extingides. Tot i el caràcter renovable de les hidroelèctriques, des de la xarxa també volem remarcar que l'aigua no és infinita i que per tant té altres usos que també cal preservar i cal reconèixer. I aquests usos i aquest manteniment de l'impacte ambiental que hi pot haver, com la preservació de cabals ecològics, etc., no s'està duent a terme amb interessos mediambientals i socials per part de les grans empreses. L'energia, en definitiva, actualment està concebuda únicament com a bé de mercat i, en canvi, l'energia és fonamental per garantir vides dignes. Si volem evitar el 13% de la població a Catalunya que viu en situació de pobresa energètica, si volem evitar els impactes sobre el territori, si volem evitar les pràctiques opaques i la manca de transparència de l'actual model i, sobretot, si volem evitar també el que està passant amb els preus de l'energia, que les hidroelèctriques es posen a preus pels núvols en base als costos d'oportunitats de l'aigua, és a dir, especulació sobre especulació, cal recuperar el control de l'energia i impulsar-lo des de l'esfera local i ciutadana. Una transició energètica que no contempli aquests principis és absolutament un frau cap a la ciutadania. Moltes gràcies. Bé, doncs davant de tot el que han estat comentant les companyes, la proposta que fem la CUP és molt senzilla: apostar per una empresa energètica catalana pública, apostar per una energètica catalana pública, perquè entenem que és l'única forma de garantir que s'avantposen els interessos socials, els interessos mediambientals i que, a més, ens permetria avançar en clau d'alliberament nacional. Nosaltres proposem la creació d'aquesta energètica catalana pública que sigui capaç d'incidir en totes les fases del sector energètic, en la producció, en la distribució i en la comercialització, i ho proposem perquè, com dèiem, doncs és l'única forma de garantir que els subministraments siguin un dret i no una mercaderia, és l'única forma de garantir que el sector energètic es posa a disposició de la transició energètica que necessitem amb urgència i perquè és l'única manera d'avançar, com deia, en clau d'alliberament nacional. Per què diem que és l'única forma de garantir que els subministraments energètics siguin un dret? Doncs perquè amb aquesta proposta d'empresa d'energètica catalana pública nosaltres podríem permetre que el govern aconseguís fer un control efectiu sobre el sector energètic i, a més, permetríem que poguéssim des del sector públic definir, planificar tot el que és el model de transició energètica que volem al país i que recordem que és una assignatura pendent. D'altra banda, pensem que és l'única forma de garantir que hi hagi transparència, que hi hagi informació pública al servei de la població respecte a tot el que té a veure amb el sector energètic. Ara mateix, tal com han explicat les diferents companyes, el sector energètic està envoltat de corrupció i d'opacitat i perquè, a més, és l'única forma de garantir que la població sigui un membre actiu dins d'un sector estratègic tan important com és l'energètic. D'altra banda, quan diem que l'energètica pública catalana és la que pot estar al servei de la transició energètica, ho diem pensant en una transició energètica que no té res a veure amb el que estem denunciant quan parlem del model predominant en les renovables. Parlem d'una transició energètica basada en els principis de la sostenibilitat mediambiental, una transició energètica basada en l'estalvi i l'eficiència energètica, en les energies renovables que s'ubiquin en espais que ja estiguin alterats i que estiguin a prop dels grans centres de consum en la mesura del possible i, sobretot, que sigui descentralitzada. I, per últim, aquesta energètica catalana pública és la que ens pot permetre tenir un control real sobre aquest sector i, per tant, construir sobirania contraposant-nos als interessos de l'IBEX 35, d'aquests oligopolis energètics que, a més, conformen l'aparell de l'estat espanyol contra el qual lluitem. Aquesta proposta, que des del nostre punt de vista és de sentit comú i és increïble que a dia d'avui això sigui una tasca pendent, més quan estem immersos en aquest procés
d'independència que requereix anar construint sobirania de forma real i efectiva. Aquesta proposta està dins de l'acord que hem establert amb Esquerra Republicana i que li exigim, no Esquerra Republicana, sinó el nou govern de la Generalitat. I com dèiem, és una proposta que ens permet avançar en clau social i que ens permet avançar en clau nacional. Necessitem, per tant, que el govern comenci a treballar des de ja en aquesta proposta d'energètica catalana pública en clau de producció, i aquí parlem efectivament també doncs, de les renovables fotovoltaiques i eòliques, però avui ens estem centrant en les hidroelèctriques, i això significa centrar-nos en aquestes centrals que tenen les concessions exaurides i que els companys Arnau Bosch i Arnau Piqué han explicat perfectament quina és la seva situació. Hem de recuperar aquestes concessions que ja estan exaurides i anticipar-nos a les que s'exauriran properament. En segon lloc, dins d'aquesta idea de recuperar el control d'aquestes centrals que ja estan caducades, necessitem incorporar la idea de poder cedir via aquesta idea d'encàrrec de gestió que els municipis puguin gestionar directament aquestes centrals. Això és una manera també de garantir una restitució territorial, perquè a més estem parlant de zones doncs, molt deprimides o que acostumen a ser zones econòmicament deprimides i amb greus problemes estructurals de despoblament. Després, quan parlem de distribució, també ens hem de centrar en tot el que són les línies de mitja i baixa tensió i pensar que podem parlar de municipalització d'aquestes línies quan estan dins dels municipis o de, el control sota aquesta energètica pública d'aquelles línies que estan entre municipis. Per últim, quan parlem de transport, per nosaltres aquesta energètica pública ens permetria contrarrestar el poder de la red elèctrica d'Espanya, perquè és un lobby i perquè necessitem contrarrestar el seu poder, i per finalitzar la possibilitat d'impulsar aquesta energètica pública amb una part de comercialitzadora ens permetria donar aquesta imatge de sector energètic al servei de la cura de les persones i de la cura mediambiental, amb uns contractes que fossin socialment justos, amb uns contractes que poguessin ser especials en el cas d'aquells municipis que acullen aquestes centrals hidroelèctriques i, per últim, amb uns preus acotats per combatre la pobresa energètica que explicava perfectament la Irene González. Ja per acabar, per nosaltres aquesta energètica pública també seria una eina, un espai, o si més no, en la proposta nosaltres també incloem la necessitat de depurar responsabilitats tant de càrrecs polítics com de càrrecs tècnics que hi ha al darrere de tot el frau amb les hidroelèctriques, i no pot ser que aquesta responsabilitat estigui recaient exclusivament amb regidors i regidores de municipis molt petits o recentment amb la plataforma Recuperem l'Energia. Aquí hi ha un interès públic al darrere per saber qui s'ha estat lucrant a costa d'un bé públic, com pot ser doncs, l'explotació de l'aigua, i per tant nosaltres hem de tenir un paper actiu al respecte. Si teniu preguntes sobre algun dels punts anteriorment, doncs podeu demanar-ho als companys Arnau Bosch, Arnau Piqué i Irene González, o a mi mateixa en funció del que haguem expressat. Bon dia. Jo tinc diverses preguntes. Les plantejo per separat i així vosaltres dividiu el que considereu. Vale. Quantes concessions teniu al recompte que estan exaurides? Ara mateix la dada exacta no la recordo. Sé que amb la llista, o sigui, tenint en compte segons la data d'inici d'explotació de les concessions i comparant-ho amb la llista que va portar el senyor Damià Calvet al Parlament, moltes d'aquestes centrals caducaven el 2061 segons la llista oficial, cosa que no ens quadra de cap manera amb els 75 anys que per llei haurien de ser els concessionats. Llavors, quan parlem de quantes estan caducades, aproximadament podríem parlar perfectament dels vols d'un 90%, creiem que estan, si més no, de forma irregular i que s'haurien de revisar i dur a terme una investigació exhaustiva de l'estat de totes aquestes concessions per part de l'organisme competent, que en aquest cas és l'Agència Catalana de l'Aigua, i amb l'ajuda, si cal, de totes les
de totes les entitats plataformes que en volem formar part. Sí, exacte. O sigui, l'any 1986 va entrar en vigor una llei que permetia, o sigui, va permetre en aquell moment que totes les centrals que estaven concedides des de finals del segle XIX a perpetuïtat tinguessin un nou plaç, una nova concessió a un termini de 75 anys. I és quan ens anem al 2061, que de complir-se, la gran majoria de minicentrals hidroelèctriques que al seu dia es van construir per acompanyar una fàbrica tèxtil a finals del segle XIX, doncs s'hauran estat explotant durant més de 200 anys. Quan la llei que es va redactar el 1921 especifica que cap concessió nova pot superar els 75 anys d'explotació. Sí, a banda de demanar-li al govern que ho posi ja perquè forma part de l'acord, com traslladareu aquest reclam? A través d'alguna iniciativa parlamentària, alguna cosa que jo no conec? Sí. Tens alguna altra pregunta sobre el que són les pròpies centrals, no? Sí. No, nosaltres, a veure, d'entrada, reclamem que l'acord es compleixi. Llavors, com tenim diferents comissions pendents, ara en breu de començar a funcionar i que s'han anat de seguiment, evidentment hi ha un dels punts que són claus, que és aquesta aposta per l'energètica pública. Nosaltres ara mateix confiem, perquè així ens pertoca, no? Si hem arribat a un acord, confiem que el govern desplegarà aquesta proposta amb la major celeritat possible, sobretot tenint en compte aquesta situació de la gran majoria de centrals hidroelèctriques que estan caducades i que, per tant, necessitem una eina per poder-les recuperar, perquè en cap cas el que permetrem és que hi hagi una reprivatització. I, per tant, d'aquí la urgència de començar a treballar amb la major celeritat en aquesta aposta per l'energètica catalana pública. Parlàveu del model energètic, però també està el de l'aigua. Ahir el president es va obrir a municipalitzar els serveis als ajuntaments que ho vulguin. Li agafeu el guant? Això també forma part de l'acord. No és que s'ho hagi tret a la màniga el president Aragonès. Per tant, celebrem que tingui tan present l'acord al que vam arribar, bàsicament perquè no són reclams de la CUP, són reclams majoritaris de la població, principalment població organitzada. La lluita pel control públic de l'aigua a nivell municipal és una lluita que està molt present i, per tant, aquesta idea que la Generalitat faciliti tots els processos de municipalització d'aquells ajuntaments, d'aquells municipis que ho vulguin, és una molt bona notícia. Nosaltres, allà on hi tenim presència, estem treballant activament per tal que això sigui una realitat. M'agradaria saber com està el tema de la direcció estratègica. Si creieu que s'ha d'activar amb tanta immediatesa com el president inicia el diàleg amb Sánchez i davant la imminent o no activació del Pacte Nacional pel Referèndum i l'amnistia. Hem deixat, no?, el tema de les hidroelèctriques ja s'ha acabat. Vale. A veure, per nosaltres és urgent que hi hagi un full de ruta compartit estratègic per tal d'avançar en el procés d'independència, bàsicament perquè portem anys d'endarreriment al respecte, perquè no hi ha hagut cap aposta comuna estratègica, hi ha hagut una aposta tàctica comuna que va permetre dur a terme el referèndum de l'1 d'octubre i, per tant, són deures pendents i per nosaltres sí que és important accelerar els tempos tan ràpid, no?, com sigui possible. La qüestió és fer-ho bé i no començar a fer passes en fals i sobretot tenir aquesta visió de necessitat de consensuar què fem a nivell d'institucions i a nivell de carrer per poder alinear l'acció que duguem a terme en les diferents institucions, és a dir, el Parlament, també el Congrés, també els municipis, a nivell d'acció exterior o a nivell d'internacionalització del conflicte i, per suposat, a nivell de lluita antirepressiva i de mobilització al carrer. Per tant, per nosaltres això està inclòs no només en l'acord al que vam arribar amb Esquerra Republicana, sinó també amb aquells acords, amb aquells quatre acords els que vam poder establir a tres bandes, no?, amb Esquerra i amb Junts per Catalunya, quan semblava que l'acord era molt difícil d'aconseguir, l'acord de govern. I entenem que això s'haurà d'anar treballant amb la
amb la major celeritat possible, clar. Sí, jo per últim, què us sembla l'anunci que el president vulgui rebaixar-se el sou un 15%? Perfecte, la qüestió és que no només ho faci el president, la CUP de fet fa molts anys que presenta propostes per tal que hi hagi una rebaixa del sou de tots els diputats i diputades. Nosaltres tenim una limitació salarial clara, entenem que els sous s'han d'ajustar a allò que està percebent la majoria de la població, o que hi hagi una relació almenys, no? Que estigui en consonància, però a més hauríem de començar també a qüestionar la rebaixa de sous dels càrrecs, de càrrecs de confiança. Per tant, perfecte que el president rebaixi el sou, però hem d'anar bastant més enllà. Doncs estem? Merci.